No és tan sols aconseguir podis, és superar-se en cada esglaó. No és tan sols fer punts, és fer equip. No és tan sols ser el millor, és donar el millor de tu mateix. L'esport ens ensenya que tirar endavant no és tan sols guanyar, sinó aprendre a aixecar-se. CaixaBank, amb l'esport, sempre. Dos mesos després de la campanya electoral de les eleccions municipals, arranca la de les eleccions generals del 23 de juliol, una campanya marcada per les dates excepcionals en les quals s'han convocat i per l'augment del vot per correu. Com de costum, el tret de sortida es va donar la passada mitjanit amb l'enganxada de cartells per davant 15 dies per escoltar les propostes, també en clau ebrenca, que faran les principals formacions. A la demarcació de Tarragona hi ha en joc 6 escons al Congrés dels Diputats. Les candidates ebrenques més ben situades són Norma Pujol, d'Esquerra Republicana, Irene Negre, de Junts per Catalunya, i Pepa Plana, de la CUP, que ocupen el número 2 a la llista de Tarragona, mentre que Eva Amposta, de Sumar en Comú Podem, i Isabel Salas, del Partit Popular, ocupen el número 3. Pel que fa al Senat, Manel de la Vega, del PSC, i Jordi Gazeni, d'Esquerra Republicana, són els més ben situats a les llistes del Senat, tot i que cal recordar que en el cas de la Cambra Alta són llistes obertes. La presidenta de la Comissió de Peticions i membre de la Comissió de Medi Ambient del Parlament Europeu, Dolors Montserrat, visita les Terres de l'Ebre. Montserrat fa un repàs a les problemàtiques del Delta i presenta les propostes que el Partit Popular vol implementar en cas d'arribar al govern d'Espanya. Tivenys, Xerta i Aldover reclamen els centres d'interpretació del riu 8 mesos després del compromís de la ministra. Esquerra Republicana insisteix en que és una qüestió de voluntat política i que evitaria molts costos i problemes als consistoris. Lliuren a l'alcaldessa del Mas de Barberans una documentació republicana amagada en un marge de pedra durant 85 anys. Entre el material hi ha 2.283 pessetes de l'època i un llistat del 1928 amb els socis de l'entitat. Torna este dissabte l'Ultra Ebre Swing Marathon. Més d'una cinquantena d'inscrits hauran de cobrir nedant la distància que separa Tivenys d'Amposta. Un 30% dels inscrits són de fora del territori. El Museu de les Terres de l'Ebre acull fins a finals d'agost l'exposició Quan dormen els arbres, un seguit de fotografies nocturnes de gran format i fetes amb baixa exposició d'arbres monumentals i singulars que podem trobar al llarg del territori del massís dels Ports o de la tinença de Benifassà. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Esta passada mitjanit ha començat oficialment la campanya electoral per a les eleccions generals del 23 de juliol. A les Terres de l'Ebre, només tres partits han fet la tradicional enganxada de cartells, Esquerra Republicana, el PSC i Junts. Els republicans, aquí ho tenen, han escollit com a lema de campanya Defensa Catalunya. Durant l'enganxada del primer cartell a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa, la número 2 d'Esquerra a la demarcació de Tarragona, Norma Pujol, ha apel·lat al vot útil per defensar, diuen, els drets de les persones i també els drets nacionals. Esquerra Republicana també volem reivindicar que en aquestes eleccions som el vot útil. El vot útil per tal de que els drets de les persones i els drets nacionals puguin ser una realitat. I en un suposat cas de que pugui haver un govern de dreta, d'extrema dreta o de dreta extrema, nosaltres serem l'avaluar per garantir els drets de les persones. I en el suposat cas que poguéssim tindre al govern espanyol un altre govern suposadament progressista de PSOE o Podemos, nosaltres serem les persones que farem la força per tal de que
este govern tira les polítiques cap a l'esquerra i realment progressistes. Per tant, creiem que en aquestes properes eleccions del 23 de juliol a Catalunya, el vot realment útil, el vot realment per defensar les Terres de l'Ebre i defensar Catalunya és el d'Esquerra Republicana. Hem de tenir en compte d'on venim, que és un... Des d'Esquerra Republicana podem dir que és un goig avui, com veieu, tindre tota aquesta gent aquí amb molta experiència, experiència municipal, alcaldies i experiència a assumir totes aquestes problemàtiques i buscar aquestes solucions històriques que tenim a les Terres de l'Ebre i que, per desgràcia, mai hem trobat resposta a l'Estat espanyol. Esquerra Republicana anem amb tota la força, anem amb totes les ganes a poder revertir aquesta situació, a poder ajudar, a poder trobar les solucions a totes aquestes mancances històriques que l'Estat espanyol ha representat per a les Terres de l'Ebre i també per al nostre país, per a Catalunya. Des del Partit dels Socialistes, per la seva banda, han enganxat el primer cartell a la plaça 1 d'octubre, al barri de Ferreries, a Tortosa. Sota el lema Endavant, els socialistes han demanat el vot per fer front a un possible govern de dretes. Els candidats ebrencs al Congrés i al Senat, Jordi López i Manel de la Vega, han reivindicat les obres fetes a les Terres de l'Ebre durant els darrers 4 anys, com per exemple el corredor del Mediterrani. Yes. Molt bé. Bàsicament, avui comencem una campanya que és fonamental i importantíssima pel futur de Catalunya, de les Terres de l'Ebre i d'Espanya, i per a poder continuar amb el pla de govern que té el Partit Socialista, jo penso que la millor opció és votar socialista. Si nosaltres volem fer cas dels fake news i cas dels bulos i posar per davant les mentides sobre el Falcon, que prioritzar les avantatges que tenim amb el govern socialista, com ara l'increment del salari mínim interprofessional, fixar les pensions amb l'IPC, la llei del treball. Jo penso que està clar, l'opció clara és votar socialista, és votar PSC, votar PSOE. Hem de conservar este model de participació ciutadana, este model de transformació de la societat, este model de progressisme que se va implementant socialment cada dia que passa al nostre país. I no podem renunciar a tot això. Per això us demanem que el 23 de juliol voteu al PSC i voteu a este projecte que el que farà és que les Terres de l'Ebre tornin a estar a la primera fila del país amb inversions importants com la del corredor del Mediterrani. 167 milions d'euros s'ha invertit fa pocs mesos aquí entre Castelló i Hospitalet i amb inversions importants que farem al Delta l'Ebre quan tinguem finalitzat, evidentment, el pla de protecció del Delta l'Ebre, que ara està en la fase de l'estudi ambiental estratègic, avaluació ambiental estratègica, i que pronte ja el tindrem finalitzat per a poder implementar més partides econòmiques en la millora del territori. I Junts per Catalunya també ha fet la tradicional enganxada de cartells a Tortosa, ho ha fet amb el lema Ja n'hi ha prou, amb el qual volen denunciar, diuen, la deixadesa de l'Estat a Catalunya. La número 2 de la demarcació de Tarragona, Irene Negre, ha apel·lat a que el vot per a Junts valdrà per 3, per defensar Catalunya, per defensar les Terres de l'Ebre i per defensar la democràcia. Perquè en aquestes eleccions les Terres de l'Ebre i el conjunt del país ens hi juguem molt. El 23 de juliol hem de dir que ja n'hi ha prou, tal com bé diu el nostre lema de campanya dels cartells. Hem de dir prou en un Estat espanyol que, governat pel PSOE o pel PP, sempre ha anat en contra de Catalunya i sempre ha anat en contra de les nostres terres, del nostre benestar i de la nostra llibertat. Tenim un Estat que ens ofega econòmicament. Tots sabem i hem sentit parlar molt del dèficit fiscal, aquests 20.000 milions d'euros que marxen a Madrid en forma d'impostos i que no tornen. Catalunya representa el 16% de la població espanyola. Aporta un PIB del 19%. Quasi bé un 20%, i el retorn del govern espanyol en els seus pressupostos és tan solament d'un 9%. I d'aquest 9%, el 2021, el govern espanyol només va executar un 35%. De cada 100 euros que van pagar els catalans, només 35 van tornar a Catalunya. Tenim un Estat també que ens perjudica el nostre desenvolupament. Incompleix sistemàticament totes les inversions compromeses en infraestructures. Una mostra és Rodalies, que només ha executat un 12% del que s'havia d'executar a les nostres terres.
altres coses que també clamen al cel és aquesta variant de la Nacional 420 al seu pas per Gandesa o per Corbera, que no s'ha dut a terme, així com també el tercer carril de la P7 en la reclamació històrica de la sortida a la comarca del Montsià i, com no, el retard dels 26 anys d'aquest corredor del Mediterrani que no arriba ni tenen intenció de fer-lo arribar. El conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, va aprofitar la seva estada a les Terres de l'Ebre per presidir el Consell Rector de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, l'IDC. En la reunió es van tractar quin paper ha de tenir l'ENS en l'òrgan de governança dels fons de transició nuclear. Torrent va lamentar que el canvi que es va fer al Parlament de Catalunya va ser partidista. En la reunió també es va tractar la nova organització de l'IDC després que el passat mes de novembre passés a ser dirigit pel Departament d'Empresa i Treball. Bé, avui hem fet plenari de l'IDC, bàsicament per aprovar i tancar la memòria de l'activitat feta el 2022, però sobretot també per encarar el que farem aquest 2023, que a més és el 30è aniversari, per tant també hi ha un aspecte de reivindicació de la importància i del valor de l'IDC. També hem aprovat dos informes provenents del Consell Econòmic i Social que el que plantegen és, d'una banda, la reivindicació respecte al fons de transició nuclear, que s'està definint ara la seva governança, com sabeu, hi havia una governança definida, hi va haver-hi, per qüestions estrictament partidistes, una proposta legislativa al Parlament de Catalunya que va canviar aquesta governança, l'estem adaptant, però és important que totes les veus siguin representades amb una definició d'uns fons que seran importantíssims en el desenvolupament econòmic i social de les Terres de l'Ebre en els propers anys. I finalment, doncs, el que també hem abordat és la nova organització de l'IDC, els nous representants, en funció també de l'arquitectura governamental en aquests moments. Com sabeu, doncs, el novembre passat van haver-hi modificacions al govern. Ara està adscrit al Departament d'Empresa i Treball i jo tinc l'honor, doncs, de presidir-lo. Crec que és una bona fórmula i que ens permet connectar aquí les polítiques que estem fent des d'un punt de vista de creixement econòmic i d'implantació d'activitat industrial i econòmica de tot tipus al territori amb el que pot plantejar l'IDC, per tant la veu col·legiada de les Terres de l'Ebre. En definitiva, doncs, avui el que hem fet és parlar de present, però sobretot parlar de futur i de quins són els projectes que encarem en la propera etapa. Per cert que la segona reunió de l'òrgan de governança del fons nuclear tindrà lloc el proper dia 27 d'este mes de juliol. Serà una reunió clau per establir com es distribuiran els 500.000 euros que es transferiran en guany als ajuntaments i també quins projectes podran rebre el finançament. Hauran de ser iniciatives destinades a crear ocupació i diversificació econòmica a les àrees nuclears, però està previst que es clarifique si les empreses privades podran optar a finançament i també s'establirà la documentació que caldrà que presenten els requisits que hauran de complir. La reunió tindrà lloc al Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Ja s'han constituït tots els nous ajuntaments i, per tant, aquest mateix mes de juliol, com vam dir que faríem, ens reunirem l'òrgan de governança dels fons de transició nuclear per clarificar diferents coses, entre d'altres, sobretot, com es farà aquesta primera transferència dels recursos del 2023. En tot cas, és important com concretem aquesta transferència, però sobretot encara és més important com anem definint estratègicament per què ha de servir aquest òrgan de governança. Vull dir, no és només un òrgan de gestió, que és molt important, estem parlant de recursos i, per tant, és fonamental que des d'un punt de vista administratiu ho tinguem tot ben travat, sinó que és important, sobretot, aquest fons de transició nuclear per pensar en el futur, doncs, home, buscant projectes que siguin realment tractors, que siguin realment estratègics des d'un punt de vista de futur, és a dir, no només que generin llocs de treball avui, sinó que garanteixin la continuïtat en els propers anys, i això és el que haurem de fer durant els propers mesos i durant els propers anys, no? Anar definint exactament quines són aquestes inversions que seran clau per explicar l'estructura socioeconòmica de les Terres de l'Ebre. Més temes, el Partit Popular aposta per modificar el pla de protecció del Delta de l'Ebre si arriba al govern. Lamenten que el pla s'ha fet sense arribar a un consens amb el territori i per això creuen que cal més diàleg. L'eurodiputada Dolors Montserrat i els candidats al Congrés i al Senat
s'han reunit este divendres amb membres de ProDelta. Els populars han explicat que es marquen eixos prioritaris com la defensa de la pagesia i també, diuen, actuacions per frenar la regressió del Delta de l'Ebre. Pues el que farem precisament és tirar endavant aquell pla parlant amb la gent del territori, perquè hi ha parts d'aquest pla que la gent del territori no n'està d'acord. No? Llavors el modificarem per adaptar-ho a qui sap quines són les necessitats del territori i és parlar amb la gent. Miri, jo crec que la voluntat del Partit Popular amb aquesta és precisament el diàleg. Jo crec que el diàleg amb la gent és el que ens permet conèixer les necessitats i tirar endavant pues, que aquestes necessitats per part de l'Estat, per les competències de l'Estat, siguin precisament les que necessita el ciutadà i les que necessita el territori. Que continuïn a haver-hi ajudes de la PAC per a la nostra pagesia, que no perdin terres de cultiu, que realment treballem amb ells doncs, perquè continuem tenint productes de qualitat a bon preu i que no tinguem aquesta inflació tan alta i que la gent arribi a final de mes i que pugui pagar la cistella de la compra. Perquè justament la pagesia està patint moltíssim l'increment de la llum, del gas, del combustible dels tractors i, per tant, hem d'ajudar que l'economia funcioni. Per això el Partit Popular aquest 23 de juliol ens presentem amb un programa amb moltes mesures a favor de la pagesia, on ens hem compromès i on ho portem en el programa electoral que farem plans estratègics d'agricultura per cada un dels sectors de l'agricultura i, per tant, farem un pla estratègic pel sector de l'arròs a tot Espanya. I els ajuntaments d'Aldover, Tivenys i Xerta exigeixen un cop més la cessió dels centres d'interpretació del riu, 8 mesos després que la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, es comprometés a fer-ho. Els edificis són d'Aquamet, l'empresa que va acabar de construir-los l'any 2011. La ministra va assegurar, en seu parlamentària, que estaven treballant en la modificació del conveni amb Aquamet per poder-los cedir als consistoris. Estos convenis obliguen els ajuntaments a pagar les assegurances i el manteniment dels equipaments i alhora són molt restrictius amb els usos. Per la seva banda, des d'Esquerra Republicana consideren que per resoldre aquesta problemàtica només cal voluntat política. Demanem que s'escolte les nostres demandes i posem al damunt de la taula la necessitat de complir d'allò que s'ha dit i, per tant, exigim complir amb les paraules i deixar de tirar la pilota endavant, enquistant i enrocant una situació que té una solució molt simple, que és entregar la totalitat dels equipaments als municipis que som els que en fem ús i els que mantenim el seu dia a dia. O sigui, que hem de fer càrrec d'unes assegurances que entenem són desproporcionades i, com dia també la companya alcaldessa d'Aldover, el que fa és que tot el manteniment del dia a dia, la limitació d'activitats per a aquests espais, acaba perjudicant al poble. La realitat és que, després de 8 mesos de la resposta de la ministra Ribera, ministra del PSOE, encara no ha fet res, res de res. I encara és hora que algú del Ministeri se dirigeix o es posa en contacte amb els companys dels ajuntaments de Xerta, Aldover i Tivenys per parlar d'esta sessió. I per a tancar la plana política, els direm que l'alcalde de Flix, el republicà Francesc Barberó, serà el nou president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre després de la formalització de l'acord de govern entre els grups d'Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit dels Socialistes. A més de la presidència, Esquerra Republicana tindrà també les vicepresidències segona, que ocuparà Núria Morera, alcaldessa de Benissanet, tercera, cinquena i sisena. D'altra banda, el Partit dels Socialistes ostentarà la primera i quarta vicepresidència, que ocuparan Josep Jaimot, regidor d'Ascó, i Carlos Trinxan de Móra la Nova. La constitució dels consells comarcals serà el proper 19 de juliol. I atenció a aquesta notícia. Una família del Mas de Barberans va conservar dels diners de l'antic centre republicà del municipi amagats durant més de 80 anys. Van estar amagats baix d'un marge de pedra amb una llista de les persones també que integraven l'entitat. Ara, una dona de 84 anys ha cedit els diners a l'actual alcaldessa, a Daniela Lleixà, la primera alcaldessa republicana del Mas de Barberans. És una història que avançava el Setmanari L'Ebre fa uns dies.
Recent arribada a l'alcaldia, vaig prendre posició dissabte, dia 17 de juny, en el primer dia laborable. Jo estava caminant pel carrer i una senyora del poble me crida que anés a casa seva perquè tenia una cosa per a mi. Clar, jo sóc la infermera del poble, no sabia ben bé si se referia a la meva feina o què. I, bueno, quan vaig arribar a casa, me va fer passar al menjador, me va traure un pot oxidat, i a l'obrir el pot, dins del pot, van sortir un grapat de diners que bueno, la sorpresa va ser que eren els diners que s'havien guardat del centre republicà, eren els que hi havien quan van començar la guerra. És un tresor, el tresor que tenia el centre republicà del Mas de Barberans abans de començar la Guerra Civil i que va quedar amagat en un pot i davall d'un marge de pedra durant més de 80 anys, juntament amb una llista de les persones que integraven l'entitat. La filla de l'antic tresorer va guardar els diners i ja amb 84 anys i amb l'arribada del primer govern republicà a l'Ajuntament del Mas ha volgut cedir-los a la nova alcaldessa, la Daniela Lleixa. Ella em diu, ara jo sóc molt gran, o sigui, era com una repetició de la història, ara toca a tu guardar-los, estos diners no són teus però els has de guardar. Automàticament, clar, jo em vaig emocionar un munt perquè era una transmissió no solament del símbol, no? Dels diners d'aquelles persones que havien lluitat per un país més just i que al final pues, no va poder ser, sinó que m'estava transmetent a mi tot aquell valor i valors que la seva família havien portat a terme durant aquests anys. No? A més, Daniela Lleixà és justament la besneta del llavors president del Centre Republicà que figura a la llista i va ser l'encarregat de dirigir l'entitat l'any 1928. Igual que podem heredar una mirada, uns ulls, uns gestos d'algun familiar, jo crec que algunes ideologies potser també s'hereden i jo sí que he rebut aquesta intensitat política que jo crec que és seua. Ell era una persona dels principis del segle passat, va viure molt intensament la política a nivell municipal, va ser alcalde i en aquell moment era el president del Centre Republicà. Eren gent que la majoria eren pagesos o pastors, eren gent del temps, però sí que és veritat que en la seva manera van tindre una gran capacitat i nivell intel·lectual, inclús van arribar a escriure articles a diaris republicans de l'època. Per exemple, tenim articles del Motín de Madrid i alguns de més territorials. No? Ara la Daniela Lleixà, la nova alcaldessa, ha de guardar els diners. El llegat de l'antic centre republicà, que justament estava situat a la planta baixa de l'actual Ajuntament. Soc l'encarregada de custodiar-los i guardar-los. He rebut este llegat per part d'ells i segurament quan me faré molt gran hauré de buscar el relleu que pugui custodiar. És molt simbòlic, això, realment. No? Este dissabte torna l'Ultra Ebre Swing Marató, en la que serà la seva 12a edició. Esta prova, pionera en les proves de natació d'ultrafons, reunirà este cap de setmana a prop de mig centenar de nedadors que faran el trajecte entre Tivenys i Amposta nedant pel riu Ebre. És una prova de prestigi internacional i esta edició comptarà amb nedadors vinguts de molts de països. De fet, un 30% dels inscrits són de fora de l'estat espanyol. El 30% de participants és de fora de l'estat espanyol. Llavors, ja et dic, bàsicament, nedadors d'Itàlia, de França, és el gruix gran. Després també tenim nedadors d'Irlanda, de Suïssa, del Regne Unit, de Romania, de Bèlgica i de Turquia. Les condicions tècniques de la prova, distància i la llibertat que té el nedador, que hem explicat abans, que és lliure per fer els 30 quilòmetres com ell vulgui. I després l'altre objectiu és el riu. El nedador que ha passat pel riu i l'ha gaudit dins de l'aigua, el fet de canviar 3 o 4 vegades de paisatge dins del mateix trajecte, ho expliquen i és el que més, sobretot a nivell de paisatge, el que més t'expliquen de la prova. Que els sorprèn com un riu que generalment està maltractat en els mitjans de comunicació, el guapo que és, o sigui, és fantàstic. I sortim un tros superestret, quedem superràpids, després es fa ample, passem pel mig de la ciutat, en el cas de Tortosa, després, clar, després ve el tros aquell dels ponts, a partir del pont del Gas fins a Amposta, que allò és ample, feixuc,
I diu, és que no té a veure el que tens al principi amb el que trobes al final. I això a ells els agrada molt, perquè hi ha varietat. Móra d'Ebre ha donat el tret de sortida a l'onzena edició del Campus i Festival del Patrimoni Etnomusical de la capital de la Ribera d'Ebre, Ebre Folk, un festival que des del 2013 ha acollit a més d'un centenar de professors, artistes i investigadors de l'arc mediterrani en les tres seus que té a La Jana, a Penyarroja de Tastavins i a Móra d'Ebre. Des d'ahir fins diumenge a Móra d'Ebre té lloc l'onzè campus de música tradicional i popular Ebre Folk, una trobada multicultural entre l'Ebre, el nord de València i el Matarranya que comparteix la música folklòrica i busca sinergies i punts en comú entre territoris. No només això, sinó que també tenen fins a 27 alumnes Erasmus provinents d'altres països. Bueno, la veritat és que juntament amb l'entitat Obret Ebret de Roquetes hem aconseguit tindre 27 alumnes de 6 països i han vingut aquí una mica a conèixer el folklore d'aquí del nostre territori. El nostre territori, parlo d'un territori ampli com és l'antiga diòcesi de Tortosa, nord del País Valencià, el Matarranya, i llavors, claro, estan al·lucinants perquè realment són instruments molt peculiars, per exemple, ara estan fent un taller de culleres i realment s'ho estan passant molt bé i estan redescobrint un territori. El festival ha programat més de 20 activitats amb una quinzena de tallers adreçats al públic expert i interessat. Uns tallers on s'hi pot fer ball, cant, instrument, rondes, vetlades de versadores i enguany per primer cop també saraus i rap. A més, hi ha la presentació de llibres, revistes i CDs de música folklòrica de les tres zones d'influència del festival. Unes activitats que tenen com a objectiu dinamitzar el territori. Pues l'objectiu és popularitzar-lo, a més, desfolkloritzar-lo. Utilitzar aquest llenguatge per a festa, per recuperar patrimoni, no? Que és el que li fa falta, no? Revaloritzar aquesta música que havia acabat sent una cosa d'escenari i ja no compartia el meu poble i intentar que el poble torni a utilitzar aquest llenguatge que és patrimoni. El diumenge el festival clourà amb una ballada oberta i participativa del Ball de Coques de Móra d'Ebre, un ball tradicional que es preserva gràcies a aquest certamen. I de la Ribera d'Ebre al Montsià, perquè el Museu de les Terres de l'Ebre acull l'exposició itinerant Quan dormen els arbres, produïda per l'Ateneu de Natura, comissariada per Enric Forner i Valls, i amb fotografies de Lluís Ibáñez Melià. Una exposició que està organitzada pel mateix Ateneu de Natura en col·laboració amb el Museu Terres de l'Ebre i l'Ajuntament d'Amposta. A més, està inclosa dins de les activitats del projecte Amposta Ciutat Sostenible. Està basada en fotos d'un fotògraf de Benicarló, Lluís Ibáñez, i consisteix en un treball previ que tenia ell que fotografiava del nostre territori arbres que tenen nom propi. És a dir, si tenen nom propi vol dir que el conjunt de la població se'ls estima i els ha donat un nom. D'això vaig seleccionar aquelles fotos relacionades un poc a la nit per donar una visió un poc diferent. Aleshores, tenen 14 imatges d'arbres de la tinença Benifassà, del port, de tota aquesta zona, del Baix Maestany, algú, i nocturnes o a trenc d'alba, sempre relacionades amb la nit. Hi ha un petit text que ho lliga i són de gran format i realment molt atractives. L'exposició d'avui
Jo crec que també el que pretén és ficar en valor això, no? El patrimoni que, natural que representa els arbres monumentals, no? L'aportació que fan a nivell de la natura, però a més també és evident que cal posar en valor la feina de l'artista, no? Del fotògraf. I aquells que es puguin acostar se'n donaran compte, no? de la feina que hi ha detrás d'una fotografia d'aquest tipus, en la qual hi ha una tècnica molt potent que al final el que ens favore és l'arbre com l'element central de la fotografia, però també dins de tot el que és l'espai natural. Una exposició que ens mostra una visió singular, podem dir, de diferents arbres monumentals del massís dels Ports i de la tinença de Benifassà i que, com veien, podran observar al Museu de les Terres de l'Ebre fins a finals del mes d'agost. Arribem així al final de l'Ebre Notícies. No ens cansem de recomanar-los que consulten l'ebredigital.cat per continuar connectats a l'actualitat de casa nostra. De part nostra, res més, que acabem de passar una bona jornada i fins dilluns.